El president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, demana un nou referèndum. L'activista, empresonat pels fets de l'1 d'octubre, exposa en un llibre la seva experiència durant els últims 4 anys a la presó i reflexiona sobre l'estat actual del procés. Cuixart, convidat per Òmnium, va presentar aprenentatges i una proposta a Tarragona. Durant l'acte va assegurar, com ho fa també el llibre, que la societat civil té la força per empoderar-se. Va demanar un nou referèndum com a proposta per avançar en el procés i va reclamar unitat estratègica als polítics. En aquest cas en concret, sí que li demanem a la societat civil que necessitem empoderar-nos per fer que els polítics posin data en un referèndum que avui per avui, i malauradament, no és possible. Per què no és possible? Per la desunió dels partits sobiranistes. I fins que no hi hagi una capacitat de traçar una estratègia unitària, no ens n'en sortirem. I nosaltres el que diem és, senyors que estem avui aquí, i senyores, ens toca pressionar.